som la Rosa i la Bel. Us presentem el quadern Lectofàcil 1, en aquest cas en lletra lligada. L'objectiu de Lectofàcil 1 és realitzar el pla lector a l'aula, mitjançant lectures i exercicis en llengua catalana per primer de primària, sabent el grau d'assoliment de cada alumne. Al quadern Lectofàcil, l'alumne treballa en paper de manera gradual. A més, el quadern Lectofàcil gaudeix d'una sèrie de recursos digitals per l'aula. Tindreu accés directe des del vostre ordinador. Cada docent té el seu entorn amb un codi privat i individual. Ara us presentem les eines digitals d'aquest quadern. Accedim al llibre digital de primer. El primer recurs que trobem és el quadern digitalitzat, així com el seu solucionari. El segon recurs és exclusiu per docència. Estem parlant del quadre competencial i dels indicadors operatius. Ara us fem un petit resum dels recursos. Per fer treballs d'aula, a la pissarra digital hi trobarem el quadern pàgina per pàgina digitalitzat, així com el seu corresponent solucionari. El segon recurs és exclusiu per docència. El quadre competencial és una eina per a poder fer avaluació amb l'alumnat. Es pot treballar en PDF digital o el podeu imprimir. El segon recurs, també exclusiu per docència, són els indicadors operatius. Som conscients que estem davant d'un quadern de 48 pàgines exclusiu per lectura, però l'editorial ha pensat en fer-vos els indicadors operatius unitat per unitat. Creiem que Lectofàcil és una molt bona eina per treballar la comprensió lectora catalana de manera individual i evolutiva, en paper i de manera gradual amb la pissarra digital. Gràcies. Gràcies.